és que així el que no se pot estar venent és que se vol ajudar a tot el món i que baixeu impostos, lleveu l'IBI i lleveu tasses i que no cobrem res. La moció del grup municipal socialista en defensa dels ramaders de Reses Braves. Aquesta moció era, en un principi era per això, però després se va tornar en contra de nosaltres en una agressivitat que no l'havia vist mai el senyor alcalde. Que està desorientat, però que és d'estrès de compromís, que no entenc com Compromís desconeix absolutament que com un compromís. 5, 6, el de 7 entra, 7. Però una agressivitat que no ho entenia. La qüestió era dir-nos a Compromís tot el que ens tenia que dir. Nosaltres tampoc ens vam callar. Nosaltres el primer que vam fer és totes les ajudes que ell demanava pel bou, les ajudes a on anaven? Anaven pels llauradors, pel canal de distribució Oreca, que eren hostelers, restaurants i les cafeteries. Per tot el mercat de proximitat, que han estat 2 mesos que no han eixit al carrer a poder vendre. Per tota aquesta gent anava. I en total anaven un total de 2.250.000 euros pels llauradors, per no deixar a ningú fora d'aquests diners i que poguessin seguir treballant. Després anaven per productes del canvi de la mar i ramaders. Anaven per bous de carn, per a ovelles, per a cabra, per a llet i carn d'ovella i de cabra. Per la carn d'aquí, que se sol dir així, per carn d'arri, també anava. Per les gallines ponedores, en fi, per un sinfín de coses anaven. En total, 4 milions més per aquest sector ganader. Al bou brau, senyor de Compromís de la festa del bou. Alabant la festa del bou, la contra el bou. Els bous al carrer, de bous al carrer. Que dels festejos taurins tradicionals, dels bous al carrer Entre aquestes ajudes que han dit i alguna més, un total de 7.364.000 euros. Això ho va pagar la Conselleria d'Agricultura, dels fons propis de la Generalitat, d'on ell també governa, d'on el Partit Socialista també governa. I aquest prepús d'ajudes possiblement és l'autonomia que més diners hem donat per a aquesta gent valenciana. I ostenta la secretaria d'Autonomia d'Agricultura, el senyor Francisco Rodríguez Mulero, que és del Partit Socialista. I també el director general d'Agricultura i Ramaderia és el senyor Rogelio Llanes, que també és del Partit Socialista. Jo crec que acusar a la conselleria de manera falsa de posar-se la ideologia per damunt de l'interès general és fals. A més, està parlant en contra del seu govern, del govern que ell també forma part, perquè si ens recordem, en la Generalitat està Partit Socialista, Compromís i Podem. I a més, una altra cosa, el ministre d'Agricultura, Luis Planas, que és del PSOE, va indicar el passat 30 d'abril en la conferència sectorial de comunitats autònomes que no contemplava ajudes perquè no és un organisme competent. El Ministeri, diu ell, el Ministeri va deixar clar que en agricultura no tenim competències en espectacles taurins i, per tant, no anem a subvencionar els bous blaus. Això ho va dir el propi ministre d'ell. I, en canvi, la culpa m'ho la donen a nosaltres. Nosaltres que no tenim que veure res en la festa del bou, m'ho donen la culpa de tot. Que està desorientat, però que és d'estrès de Compromís, que no entenc com Compromís desconeix Compromís. I també és difícil sostindre que la conselleria vulgui matar a 6.000 bous. També tenim clar que aquesta activitat important és una activitat important per als nostres pobles. No vivia dels contractes amb la Conselleria d'Agricultura, perquè no firma ningú paper. Vivia el que du els espectacles taurins. Per tant, ha de ser l'organisme competent, que és la Conselleria de Justícia, que és del Partit Socialista Obrer Espanyol. Que està desorientat, però que és d'estrès de Compromís, que no entenc com Compromís desconeix absolutament que... Quan es celebren bous als nostres pobles. Els ramaders de bous braus, les ramaderies de bous braus. Penseu que aquests bous són bous que estan... Penseu que aquests bous són bous que...
social. Per nosaltres era una moció bruta. Era una moció bruta. En un principi era una moció per defensar els ramaders de Busbraus i al final va ser una moció contra Compromís. Que està desorientat, però que és d'estrès de Compromís, que no entenc com Compromís desconeix absolutament que un compromís. He dit que ha sigut dels plenos que més desagust ha estat pel comportament. Ens va dir moltes coses que no ens corresponen a nosaltres. Que no parlem dels bous, parlem del poder, de lo que vol treure enfrontant a la societat en Compromís. Va ser un pleno molt fort, molt dur. Jo, en 5 anys que estic en política, no havia vist mai un pleno així. És que així el que no se pot estar venent és que se vol ajudar a tot el món i que baixeu impostos, lleveu l'IBI i lleveu tasses.